Bé, això era una vegada un museu, que és el Museu de la Música de Barcelona, que el 2001, això de la IA només sortia a la pel·lícula del mateix nom i els smartphones eren algo que només tenien els americans. Digues. Ah, val. I si no, pela, No tinc cap problema. Deixarem escolar. Bueno. Hola, ara sí. Val, perdoneu, coses del directe. Això, 2001, el Pleistocè inferior, per al que estem dient avui. Un museu de Barcelona amb una col·lecció, aleshores, d'uns 2.000 instruments musicals que tenia molt clar que tenia una missió. I aquesta missió era documentar, identificar, inventariar, catalogar i, per tant, en global, documentar altres col·leccions d'instruments musicals. Perquè els instruments musicals són un dels principals temes, durant molts anys ha estat la principal temàtica del nostre museu. Allò que nosaltres preservem, conservem, difonem i investiguem i exposem. Però és que hi ha molts més instruments musicals a Catalunya. Molts més. Us en faria un creus. Jo me les faig després d'aquest projecte, de la quantitat d'instruments que hi ha en aquest país. Aleshores, el 2001, l'equip, aleshores del Museu de la Música, jo no havia ni acabat la carrera, va fer unes campanyes així en plan quixotesc, amb una càmera de fer fotos i una llibreta, voltant museus catalans i apuntant tota la informació possible per extreure d'aquestes campanyes. És el que en dèiem Caticat 1.0. Us en recordeu d'allò del web 1.0, web 2.0? És entranyable, fins i tot. Aquests són els 17 museus que aleshores es van documentar en aquelles campanyes que van durar des del 2001 fins a 2008-2009. Penseu que el nostre museu va estar tancat entre el 2001 i el 2007. El 2007 vam inaugurar la nova exposició a la seu actual, que és a l'edifici de l'Auditori. Si no heu vingut mai, sisplau, ja esteu tardant. Aleshores, aquests són els 17 museus que aleshores es van documentar. És interessant, són interessants diverses coses. En primer lloc, que hi ha museus d'aquesta llista que ja no existeixen com a tals, o les col·leccions dels quals han canviat d'ubicació. Per exemple, l'Orfeó Català, aleshores una associació, té una col·lecció d'instruments musicals que des del 2005 la tenim nosaltres, cedida en comodat. Per tant, en el Caticat actual ja no surt com a Orfeó Català, però com a comodat del Museu de la Música. L'Arxiu Capitular de Girona, ja no es diu així, és el tresor de la Catedral de Girona, que ha integrat els instruments, més una altra sèrie de coses. La col·lecció Serra d'instruments musicals. Aquí, aquesta va ser l'única col·lecció privada que es va documentar en aquell moment. En el nou Caticat, les col·leccions que s'han documentat són col·leccions públiques, després ho veurem. El Museu del Montgrí i del Baix Ter, aleshores es deia així, però actualment es diu Museu de la Mediterrània. Un museu magnífic amb 100 instruments musicals, de gran qualitat, la majoria d'ells. El Museu Comarcal Salvador Vilaseca de Reus, per exemple, es va fer aleshores, però després de la campanya del 2021 no es va fer. Perquè veieu una mica el tipus de museu. N'hi ha que són museus locals, n'hi ha que són museus comarcals, n'hi ha que són museus nacionals, fins i tot hi havia una col·lecció privada que, bé, en aquests moments està bastant desmuntada. En tot cas, això va generar un accés, una base de dades, un accés bastant ben fet, amb moltes macros i amb una sèrie de possibilitats, cercar per museus, cercar per instruments, obrir les fitxes, etc. I entrar dades. Doncs tot allò de les llibretes i tal es va integrar en aquesta base de dades, amb aquesta fila, que és la que fa l'accés. Això ara ens sembla una cosa supercutre i així, però en aquell moment va ser una iniciativa molt pionera, perquè ningú ho havia fet. Ningú s'havia dedicat a catalogar instruments musicals. La majoria dels museus, sobretot museus petits, aleshores, no tenien documentació, no tenien maneres ni les paraules clau per documentar instruments musicals. Nosaltres fem servir terminologia com aeròfons, cordòfons, terminologia que és del 1912, que encara segueix vigent,
i que nosaltres fem servir per classificar els instruments musicals. Llavors, el que l'equip d'aleshores va fer va ser buscar totes les característiques tècniques, els materials, les mides, tota informació que un museu estàndard d'aquell moment no es dedicava a extreure. I això és el que es va fer aleshores. I aquesta base de dades en Access i aquestes fotos es van quedar en una unitat de xarxa i en la pàgina web del museu, aleshores, primerenca, es deia CATICAT, és el catàleg d'instruments de Catalunya. Qui vulgui accedir, que ens avisi. Bé, total que això era una cosa d'aquelles que només hi tens accés si ja saps com s'hi va. 2020, pandèmia. Han passat molts anys i els francesos ho han fet i els anglesos també ho han fet. I vam dir, doncs nosaltres també, que carai. Què és el que els francesos i els anglesos han fet? Punts web on es pugui accedir a tots els instruments musicals del país, amb unes fotos impressionants, amb unes fitxes tècniques molt ben desenvolupades i seguint estàndards internacionals, amb les fotos que també segueixen estàndards internacionals. És a dir, en aquests 20 anys hi ha hagut un canvi descomunal de tecnologies, de maneres de fer, d'estandardització de com s'han de treballar els instruments musicals. Perquè fa molts més anys que es documenten obres plàstiques, però els instruments musicals es documenten des de fa relativament poc temps. Per tant, ens trobem en un moment, també en un moment absolutament disruptiu, amb una pandèmia que ens tanca tots a casa i que genera tota una sèrie de dinàmiques noves a nivell tecnològic, i ens trobem en què aconseguim, una cosa que sembla miraculosa, però aconseguim finançament per reactivar aquest CATICAT, amb l'objectiu claríssim de fer un punt d'accés únic via web, en què es puguin consultar de forma creuada, de forma facetada i ben agrupada tots els instruments musicals que hi ha a Catalunya. I reprenem aleshores el projecte a finals de 2020. El primer que fem és una prospecció de col·leccions. On són aquests instruments musicals? I trobem uns 50 museus i col·leccions. Alguns d'ells ja els havíem retratat, diguem, el 2001, entre 2001 i 2008, i d'altres no. Aquí és on ens plantegem buscar quina és la millor base de coneixement per fer el que nosaltres volem fer. És a dir, teníem molt clar l'objectiu, que era web. Web, visibilitat. Per aconseguir aquest objectiu, el millor mitjà, després de sospesar diverses opcions, va ser Coeli, i per això som aquí. Amb la filosofia de crear una vegada, publica tot arreu. Després vam convidar per carta tots els museus i vam gestionar les adhesions en aquest projecte amb una sèrie de condicions. Perquè molts museus ens deien però què vol dir? Que veniu vosaltres a fer les fotos? Sí. I no hem de pagar res? No. I ho tindrem tot en línia? Sí. I les fotos seran nostres? Sí. I de veritat que no haurem de pagar res? No. És que aquesta conversa la vaig tenir amb 50 museus. Aleshores, el que era molt important és poder tenir clar que el que volíem era contribuir i col·laborar i que no generés això més feina i més mal de caps a tots els professionals que, com ara hem sentit, prou feina tenim. Total que un cop fet això, establertes les condicions i els compromisos de cada institució, perquè la institució sí que es compromet a obrir la porta als tècnics que van a fer les fotos, a informar al Museu de la Música si ingressen peces noves. No és molt habitual perquè no és el tema al que es dediquen la majoria de museus que estan a CATICAT, però pot passar. Ha passat l'any passat, per exemple, amb el Museu de Lleida, que ha ingressat una sèrie de peces, doncs les hem afegit. Llavors, el compromís aquest dura 3 anys, evidentment es pot renovar, i implica, doncs, això, una de les coses més importants és informar de si hi ha ingressos nous. Definició de criteris i classificacions. Això és fonamental, perquè, per exemple, què és un instrument? Bé, això és tot un meló. Què és un instrument? Què no és un instrument? Les baquetes són un instrument, unes baquetes de bateria, unes baquetes de timbal. En el CATICAT sí. En el Museu de la Música ho són. Ho hem inclòs perquè són accessoris, però són imprescindibles per fer funcionar aquest instrument. També hi ha hagut museus que ens han demanat que hi posem que tenien faristols, però perquè tenien un faristol del músic tal, o tenien un faristol que anava amb la tenora no sé què. Llavors, aquests, en alguns casos, sí que els hem afegit, encara que un faristol, òbviament, no és imprescindible per fer funcionar l'instrument. Altres criteris, doncs això, que són aeròfons, que són cordòfons,
Classificar els instruments també és una tasca titànica, però vam haver d'establir tota una sèrie de criteris a l'hora de documentar, introduir a la base de dades de Coeli tots aquests instruments. El 2021 van tenir lloc la primera campanya de fotografia i documentació, amb 17 museus. El 17, no sé per què, però és un número màgic d'aquest projecte. Campanyes de 17 museus, l'any següent serien 14 més, i una cosa molt important, que encara és important, que encara és un repte, és la sincronització amb la nostra col·lecció. En el primer Caticat, en els 17 museus investigats, no hi érem nosaltres, però en aquest sí. I nosaltres tenim més de 2.000 fitxes. I introduir 2.000 fitxes ens semblava una tasca majúscula, tenint en compte que el nostre catàleg en línia, el nostre, del nostre museu, que hem pogut publicar ja fa anys gràcies a l'ICUB, també està Coeli. És un Coeli que nosaltres no veiem ni controlem, però és un Coeli. Aleshores, el que vam fer va ser fer una sincronització entre el Coeli de les nostres col·leccions obertes i el Coeli de Caticat. Això, dit així amb una frase, sembla molt fàcil. Tots els que sou aquí sabeu que això és un merder increïble, que requereix després una gran dedicació a depurar i a revisar. I en paral·lel a tot això, el desenvolupament del web. És un web que des del 2022, en versió beta, i des del 2024, juny de 24, en versió més o menys definitiva, podeu consultar, podeu visitar. Aleshores, el 2022 es revisa tot, es fa una nova campanya, que no es publicaria el 22, sinó que es publicaria el 24, una nova campanya a 14 museus més. Aquí veieu una pinzellada de com són les fotografies dels instruments, com es veuen els instruments. Aquell és un piano vertical que està als museus de Sitges. Clar, una altra qüestió de criteri, no? Els museus de Sitges, jurídicament és una cosa, museus de Sitges, però són 3. El Museu Romàntic, el Museu Maricel i el Museu del Cau Ferrat. Són 3 museus a Caticat o són els museus de Sitges? Són decisions que es van haver de prendre una mica sobre la marxa. Vam decidir que eren 3 museus i surten com a 3 museus al Caticat. Aquell, ara no recordo si és Maricel o el Romàntic, és un piano vertical. Veieu que les fotos les hem fet totes seguint els estàndards amb el fons neutre, etc. I es van fer moltes fotos per cada instrument. Veieu aquest violoncel, aquest és un violoncel de Pau Casals, que es troba a la col·lecció del Museu Pau Casals del Vendrell, a Sant Salvador. Doncs el violoncel es retrata del dret, del revés, amb l'angle de 45 graus, de costat, etc. I aquell timbal, el timbal de Juego de Ñáñigos, és un tambor de la Biblioteca Museu Víctor Balaguer, de Vilanova i la Geltrú, que segons un butlletí del 1891 de la pròpia Biblioteca Museu, era utilitzat, és un tambor cubà, fet a Cuba, era utilitzat per una societat secreta de negres esclaus que conspirava per assassinar blancs. Aquí ho deixo, com a curiositat. Llavors veieu que a dalt diu membranòfon percudit, perquè quan obres una fitxa d'un instrument veus el nom de l'objecte, timbal, del juego tambor, i la classificació, membranòfon percudit. La classificació és un terme molt important en organologia, en l'estudi dels instruments musicals. Molt discutit, molt debatut, però molt important. I aquí veieu la qüestió de les col·leccions. També hem disposat hi ha un camp a Coeli que és el conjunts d'objectes. Això, la Carlota ens va fer aquesta magnífica aportació de com agrupar-los, independentment de si són aeròfons o cordòfons. Què ens interessa? Que es vegin agrupats com a teclats. Els teclats poden ser aeròfons, els òrgans ho són, poden ser pianos, que són cordòfons. Hi ha molts tipus de teclats, però sabem que els nostres usuaris necessiten aquesta aproximació. Això ens hi hem trobat repetides vegades. Els accessoris són una col·lecció en si, els idiòfons són els instruments que generen el so a través de la vibració del propi cos de l'instrument, tot el que són panderetes, castanyoles, tot allò que sona per si mateix, que el propi cos de l'instrument és el que sona i el que ressona, i els instruments programats, que també són cadascú del seu pare i de la seva mare, però que agrupem perquè són un tipus d'instruments
treballats des de fa relativament poc i que són molt interessants des del punt de vista tecnològic i social, de com els canvis tecnològics en la música tenen a veure molt amb els canvis socials de determinades èpoques, especialment entre finals del segle XIX i les 3 primeres dècades del segle XX, que és la majoria d'instruments que tenim. I membranòfons, que, com el seu nom indica, sonen a través d'una membrana. Això és la classificació que es pot veure al web. I aquí hi ha molts més museus, n'hi ha 31, però aquesta és l'aparença que té la pàgina dels museus. Si cliques a cadascun d'aquests quadrets, vas a parar a una pàgina específica del museu en què s'explica la història de les col·leccions d'instruments del museu. És a dir, la primera curiositat és per què hi ha instruments musicals en aquest museu? Doncs nosaltres la responem. I aquests són els 31 museus que actualment es troben a Caticat. El 2024 hi va haver nous desenvolupaments web, es van revisar dades de la campanya feta el 2022 i va sortir la web definitiva el juny del 24 amb algunes novetats gràfiques interessants de visualització de les dades i aquests són, a dia d'avui, són els 31 museus que tenen els seus 4.109 instruments a Caticat. Però això continuarà, perquè s'afegiran més museus, s'incorporaran noves col·leccions i actualitzarem, si els museus segueixen participant, les que ja hi són presents. Estem col·laborant amb estudiants de musicologia de l'Autònoma perquè ens ajudin a completar la informació. La completesa de les dades també és molt important. No en tinc prou que em diguin que allò és un tambor. Vull saber d'on ve, vull saber què és, vull saber qui el toca. I tot això ens ajuden molt els estudiants i els professors per desenvolupar aquesta informació. Sincronitzacions noves amb la nostra col·lecció i també amb la del Museu Etnològic. El Museu Etnològic té gairebé 1.000 instruments musicals d'orígens molt diversos i com que ells també tenen un COELI per les seves col·leccions obertes, plantejarem una sincronització amb el seu catàleg. I també amb el Museu Marès, que té una 50ena d'instruments a Caticat, però anirem sincronitzant amb tots els que també són museus, col·leccions, diguem-ne, municipals. Incorporació de narratives divulgatives, d'explicar històries sobre aquests instruments. I en un futur mitjà, incorporar-nos a MIMO. MIMO és Musical Instruments Museums Online. Allà és on volem ser. Gràcies.